El Pícnic Jazz de Terrassa ja és major d'edat i és que aquest diumenge ha arribat a la 18a edició amb una participació més que significativa. Gent vinguda d'arreu de gaudir de més de 6 hores de música en directe. Els Premis Ciutat de Sant Cugat del Vallès han reconegut aquest dilluns la tasca i trajectòria de Sedeham, Diables de Sant Cugat, la Casa de l'Esperança, les Caps, el Banc del Temps i la Coral Tardor. Enguany, el Premi Extraordinari ha estat per a l'actor Jaume Pla. Telèfons intel·ligents, tauletes, càmeres digitals o navegadors són només alguns dels dispositius electrònics que a priori ens fan la vida més fàcil. També en el cas de la gent gran. Avui en parlem d'un seguit de tallers gratuïts per a persones major de 55 anys. En els darrers 20 anys gairebé s'ha doblat el nombre de nadons que neixen de forma prematura a Catalunya. Avui parlem de nens prematurs. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. El Pícnic Jazz de Terrassa ja és major d'edat i és que aquest diumenge ha arribat a la 18a edició amb una participació més que significativa. Gent vinguda d'arreu ha gaudit de més de 6 hores de música en directe al torrent de la Font d'en Sagrera, al Parc de Vallparadís. El Pícnic Jazz de Terrassa ja és major d'edat. Aquest diumenge ha arribat a l'edició número 18 amb una participació més que significativa. Algunes fonts la xifren amb més de 25.000 persones. Gent vinguda d'arreu ha gaudit de més de 6 hores de música en directe al torrent de la Font d'en Sagrera, al Parc de Vallparadís. És una xifra rodona, és un festival de xifres rodones. 35 anys de festival i 18 anys del Pícnic, se'ns ha fet major d'edat. La veritat és que hem fet un esforç en fer una programació atractiva, que sempre és la novetat, i en aconseguir que el festival creixi en quant a la seva participació. Entre el públic, terrassencs i terrassenques i gent d'altres poblacions. Alguns repeteixen i altres acaben de descobrir aquesta festa popular amb banda de jazz. Doncs ho hauríem de fer més vegades, la veritat, perquè és espectacular veure això a Terrassa, la veritat. Música a l'aire lliure, el parc com està... A mi m'encanta, jo intento vendre tots els anys. Doncs sí, hem portat dinar, dinarem aquí, el que aguanti el peque, clar, i bueno, a passar el màxim de temps possible aquí. Ja és el segon any que venim aquí, al Pícnic Jazz de Terrassa. El vam descobrir l'any passat i ens va agradar molt això d'estar aquí a l'aire lliure, escoltant doncs, les Big Band aquestes, i així per estar també amb la família, amb els amics. I doncs mira, aquest any hem tornat a repetir perquè creiem que és una bona experiència. A més, el temps acompanyat. Bàsicament és perquè tenim un nen petit i hem vingut amb uns altres companys que ja han vingut altres anys i bueno, per passar un dia en família i tal. Molt bé, sí, a gaudir del diumenge. Ja venim fa uns quants anys, abans de tindre la nena, i ara que ja és una miqueta grandeta, pues, a passar-ho bé, a fer unes birres i a passar-ho bé. Som totes de la feina, hem vingut a passar el dia i a disfrutar de la música i de tot això. Elles totes són de Barcelona i les arrossego cap aquí, està clar, no? A fer poble, a fer ciutat. Doncs és la primera vegada que vinc al Pícnic Jazz i la principal motivació és perquè tinc un col·lega que toca aquí a la Locomotora Negra i ens va dir doncs, que feien aquí aquest event i que estava molt xulo i, bueno, i ens vam decidir a vindre. Jo havia sentit una miqueta tota l'evolució del jazz aquí a Terrassa, la cova i de més, però com a Pícnic Jazz no ho he vist mai. Bueno, és la primera vegada aquí i m'agrada molt el jazz. I bueno, així passem també un dia juntes fent un pícnic molt agradable. Bueno, m'encanta aquest ambient, aquesta gent que, vull dir, que estem tots aquí escoltant el jazz. A mi m'agrada molt el jazz i la Locomotora Negra, sempre cada any la venim a escoltar i m'agrada fer fotos i gravar-ho. Cada any venim, ens agrada molt per l'ambient, està tot molt bé, els músics, tota la gent... És un dia maco. La Locomotora Negra, Jordi Rossi, Pegasus i Wasam Boogie Big Combo han estat les quatre propostes del Pícnic Jazz 2016. El sol i el bon ambient han acompanyat durant tota la jornada i també durant tots els concerts a l'aire lliure d'aquesta edició del certamen. Oh!
morning new tonight. Morning new tonight. Love you, love you, love you, pretty baby. Morning new tonight. Want to do the same as you to see. To town, baby. Let's have a little dream. I want to hold you on my knee. And now stand you pulling me. Estem molt satisfets amb la resposta dels artistes, per descomptat. Hem gaudit de grans concerts. També hem tingut sort amb el temps, amb totes les propostes de carrer, que han estat molt participatives, i amb totes les sinergies que es van creant a l'entorn del festival, que van creixent any rere any. Per tant, encara ens queda fins al dia 20, amb molt bones actuacions a la Nova Jascaba i també al Centre Cultural, i encara amb un final de festa a la plaça Vella i a la plaça Catalunya. I que hi haurà una cloenda importantíssim, la recomano a tothom, que el dissabte, dia 19, Sant Josep, a les 9 del vespre al Centre Cultural, hi haurà la cantant més important d'aquest moment, és a dir, actual al món, amb un Grammy del 2016, que és la cantant Cecil McLaurin Salvat. El 35è Festival de Jazz de Terrassa clourà diumenge, dia 20, després d'una programació de 19 dies amb una trentena de concerts i activitats paral·leles. I els Premis Ciutat de Sant Cugat del Vallès han reconegut aquest dilluns la tasca i trajectòria de CEDEGAM, Diables de Sant Cugat, la Casa de l'Esperança, les Caps i el Banc del Temps i la Coral Tardor. Enguany el Premi Extraordinari ha estat per l'actor Jaume Pla, distingit per una trajectòria de 60 anys sobre els escenaris. El lliurament dels guardons ha tingut lloc un any més al Teatre Auditori i ha estat conduït pels periodistes Marina Romero i Jofre Llombard. Ciutat de Sant Cugat. Els guardons a l'onzena edició dels Premis Ciutat de Sant Cugat del Vallès s'han lliurat aquesta setmana en una gala al Teatre Auditori presentada pels periodistes santcugatencs Marina Romero i Jofre Llombard. Una quinzena d'entitats, clubs i associacions optaven a un dels 5 guardons que finalment han recaigut en l'entitat a CEDEGAM, els Diables, la Casa de l'Esperança, el Banc del Temps i la Coral Tardor. A CEDEGAM ha estat reconeguda pel 20è aniversari de l'entitat. El guardó posa en valor que sigui un col·lectiu que abordi la situació dels trastorns d'ansietat i depressió des de l'òptica dels afectats. Vull dedicar aquest premi a totes les persones que pateixen ansietat i depressió amb silenci, amb la càrrega de l'estigma que tenen i que això fa que no ho diguin. Els Diables de Sant Cugat del Vallès han posat la cirereta a la celebració del seu 25è aniversari amb un Premi Ciutat de Sant Cugat. La colla va presentar l'any passat la Bèstia de Foc i va celebrar un correfoc amb 25 agrupacions d'arreu del país. En els últims 10 anys he vist créixer la colla i passar de 25 a 200 Diables. He pogut viatjar per tota Europa, des de Bulgària fins a Polònia, explicant i transmetent aquest tresor que tenim a Catalunya. He vist com s'ha fet realitat la llegenda del Boc de Can Bernet, en forma de bèstia que ara corre entre nosaltres. De l'Almala, la Casa de l'Esperança, s'ha endut un premi Ciutat de Sant Cugat pels 5 anys de tasca d'oferir atenció mèdica a infants saragüís que no poden ser atesos als camps dels refugiats. El pis que tenen al municipi vallesà va habilitar-se el 2010 i des de llavors ha donat servei a 35 persones d'entre 8 i 16 anys amb estades que s'han allargat fins a 4 mesos. No tenim arbres i tenim molt poca aigua. La comida y la bebida nos los traen de otros países. Els Premis Ciutat de Sant Cugat han reconegut també la dècada d'existència a Sant Cugat del Vallès del Banc del Temps, una iniciativa que es fa a altres ciutats catalanes i europees per ajudar a conciliar la vida laboral i familiar mitjançant l'intercanvi de temps entre els ciutadans. El banc suma 480 socis i proposa intercanvis grupals, conferències, exposicions, festes i celebracions. En una època en què les dinàmiques diàries de feina i d'oci ens porten cada dia a estar més aïllats, són necessàries iniciatives com aquesta que ens ajuden a retrobar el contacte personal entre els veïns d'una mateixa ciutat.
La Coral Tardor de la Gent Gran va complir l'any passat 25 anys i ho ha celebrat amb un premi també Ciutat de Sant Cugat. Un quart de segle dedicat al cant que ha fet mereixedora a l'entitat florestana d'aquest guardó, marcat per la dedicació dels seus membres a la música. Actualment, amb la Mari Carmen Vallès com a presidenta i amb una empenta i energia que no se l'acaba, seguim amb unes ganes immenses de dir-hi cantant la nostra i fent-ho participant, col·laborant, actuant en actes i festes locals, tant de la Floresta com d'aquí a Sant Cugat. L'actor Jaume Pla ha rebut de la seva banda el Premi Extraordinari Ciutat de Sant Cugat, que decideix i atorga l'alcaldessa Mercè Conesa. El guardó ha reconegut la trajectòria de 60 anys de l'intèrpret, que té 87 anys i que recentment ha protagonitzat l'obra Abans que pugi al taló. En els meus 87 anys repicats et donen il·lusió i ganes de fixar nous objectius. I aquest objectiu ja el tinc previst de fa molt temps, però ara ho veig molt, molt present. I és el poder veure i viure en una Catalunya lliure. On sé que Sant Cugat hi tindrà un paper importantíssim. L'alcaldessa Mercè Conesa ha reivindicat la singularitat de Sant Cugat del Vallès. En el discurs de la gala dels Premis Ciutat de Sant Cugat, Conesa ha situat el municipi com una ciutat plural i diversa. Els premis són per reivindicar-nos com a santcugatencs i santcugatenques, perquè volem celebrar allò que ens fa diferents, que ens fa propis, que ens fa que tinguem aquesta identitat tan nostra. I com deia, aquests premis són la pluralitat, la diversitat, però la feina que fem cada dia. La cerimònia ha inclòs l'actuació de l'Orquestra Acadèmica de Sant Cugat del Vallès amb la col·laboració de la flautista Elisabet Franc. Telèfons intel·ligents, tauletes o càmeres digitals o navegadors per satèl·lit són molts d'alguns dels dispositius electrònics que a priori ens fan la vida més fàcil. També en el cas de la gent gran. Avui parlem d'un seguit de tallers gratuïts sobre l'ús de tauletes i smartphones per a persones majors de 55 anys. El progrés tecnològic viscut en els últims anys ha tingut una gran repercussió en el dia a dia de la nostra societat. Telèfons intel·ligents, tauletes, càmeres digitals o navegadors per satèl·lit són només alguns dels dispositius electrònics que a priori ens fan la vida més fàcil. Tot i així, aquesta revolució de les màquines ha agafat a contrapeu a certs col·lectius, com és el cas de la gent gran. Sota aquest pretext, la Biblioteca Central de Terrassa ha organitzat, durant el mes de març, un seguit de tallers gratuïts sobre l'ús de tauletes i smartphones per a persones majors de 55 anys. Com a biblioteques públiques ens interessa moltíssim perquè una de les nostres funcions és intentar equilibrar aquests desequilibris informàtics. No? La tecnologia avança moltíssim i totes aquelles persones que no hi han entrat o que hi entren tard es despengen molt. Llavors, és una bona oportunitat per nosaltres fer la nostra funció d'aquesta escletxa digital, intentar apaivagar-la i, a part, amb un curs subvencionat, amb monitors, amb la formació, i que no hem de pagar i que ve subvencionada i amb professionals importants al darrere. En Miquel Gordillo és el professor que imparteix les classes a una trentena d'alumnes, dividits en dos grups. Tot i que l'interès per aprendre és absolut, el perfil de domini tecnològic dels usuaris presenta una gran varietat. Ens trobem de tot, diferents nivells de coneixement d'ús del mòbil, gent que en sap ja una mica, gent que n'aprèn moltes coses en aquestes hores, que és el que es tracta, de que la gent surti amb noves eines, coneixements, etc. I bueno, jo he fet diversos cursos a casals, a biblioteques, de la Diputació, etc. I la resposta sempre és molt positiva per les possibilitats d'aprenentatge que surten d'aquí satisfets amb veure que amb el seu mòbil podien fer moltíssimes més coses de les clàssiques que es coneixien, que era trucar, rebre trucades i prou. Tenen una de coses per fer tremendes, vull dir, més les fotografies, poder-te comunicar amb els nets i tot, vull dir que va molt bé, vull dir, m'ho hem donat i no tens que estar trucant per telèfon, que a vegades no els hi va bé, vull dir, està estupendo. Com a eina de treball és increïble.
Això fa 10 anys que només hi havia internet a les universitats, pràcticament. I ara té internet tothom, qualsevol bitxo. Aquest és un projecte de les fundacions Vodafone i Pere Tarrés, amb l'objectiu que el col·lectiu de persones majors de 55 anys no quedi al marge de les noves tecnologies. El fet que el volum de demanda hagi duplicat l'oferta de places demostra l'enorme interès que ha generat aquesta iniciativa. Ens vam apuntar 4 persones, el meu germà i la seva dona, i el meu marit i jo, tots 4. Però com que ha tingut de ser per sorteig, perquè es veu que hi havia moltes sol·licituds, doncs només ens ha tocat a 3. Però bueno, quan acabem ara d'aquí de la classe, anem aquí al costat, prenem un talladet i ja li expliquem tot el que ens han explicat a nosaltres. Llavors, quan la Diputació obre la veda dient biblioteques que tenim aquesta possibilitat de cursos, evidentment totes aixequem el dit i ens hi apuntem. L'any passat m'he quedat fora i aquest any ens hi hem sumat i hem tingut l'oportunitat de poder disfrutar d'aquest curs amb tanta demanda que les hem duplicades. Vull dir, era primer una sessió, tot un curs continuat, 3 cursos, una sessió per cada un, però l'hem duplicat i tindríem llista d'espera com per fer-ne 2 més, si calgués. Les dificultats solen ser de que no coneixen gaire els seus mòbils, són diferents entre ells, de vegades dificultats d'aprenentatges de qüestions concretes, també dificultats de vegades més tècniques, de que no funciona bé el wifi o alguna cosa així, i també coses més avançades, perquè els mòbils tots hi té un funcionament similar, de vegades veus que hi ha diferència entre ells. Però bueno, són sempre dificultats que es consulten i es miren i se superen fàcilment. Durant les primeres sessions, els assistents aprenen les funcions més bàsiques dels seus telèfons intel·ligents. Saber utilitzar la càmera del mòbil per fer fotos i vídeos serà l'objectiu de les següents classes i el curs acabarà amb un monogràfic de WhatsApp i altres aplicacions de comunicació instantània. Un motiu de fer tot això és per posar-nos al dia, posar-nos al dia i tenir contacte amb les persones, perquè com que veig les cartes ja no serveixen quasi per res. Els bancs i coses així t'envien tot via e-mail, clar. O ens posem al dia o estem desconnectats totalment. La gent gran se n'adona o té la sensació de que està una mica endarrerida a gent més jove. I aquesta por, aquest neguit, procurem treure'ls perquè es tracta de que vegin totes les possibilitats que tenen. Per tant, quan fan alguna sessió ja se n'adonen de que poden aprendre molt i els encanta aprendre coses noves. En els darrers 20 anys gairebé s'ha doblat el nombre de nadons que neixen de forma prematura a Catalunya. Avui coneixerem en Bernat i la Sandra, pares de nens prematurs i fundadors d'una associació que dona suport a les famílies que es troben en aquesta situació. En Bernat i la Sandra són pares de 2 nens prematurs. Ara el gran té 3 anys i el petit 18 mesos, però tots van néixer abans de temps. El seu primer fill, en Roger, va arribar al món amb 32 setmanes i 1,4 kg. Es va avançar degut a la preeclàmpsia, un trastorn de l'embràs caracteritzat per pressió arterial alta de la mare. És que no sabia ni com agafar-ho, perquè el veies allà dintre de l'incubadora i ell, quan jo vaig anar a veure'l, només tenia el sensor del peu, que és el que li mesura les pulsacions del cor i l'oxigen. O sigui que ell només va estar per engreixar-lo. Però clar, quan et diuen que serà prematur, que dius, ostres, i això què, no? I què s'ha de fer? I són moltes pors, em venen moltes pors. El procés hospitalari que han de superar els nadons que neixen abans d'hora és una de les situacions més complicades amb la que es troben les famílies d'infants prematurs. Per sort, els pares poden entrar sempre que vulguin a les unitats de cures intensives de nounats. Marxar a casa i anar sense el teu nen. Ets pare, però no tens el teu nen a casa. A la nit no hi és durant el dia. Per sort, a l'hospital on va néixer podem entrar a les 24 hores del dia, sigui la matinada, sigui plena nit, sigui el dia. I aleshores, una de les coses que més em preocupaven els dos també eren les possibles seqüeles. És la gran pregunta. En Roger va estar durant gairebé 2 mesos a la unitat de cures intensives de nounats de l'Hospital General de Catalunya. I tot que res pot substituir el ventre matern, en aquestes unitats s'intenta aconseguir un clima similar amb una aproximació molt directa dels pares. Estaves
inquieta, no? De dir, ostres, estaves amb els discreuats, de dir, que surti tot bé, no? I llavors quan acaba ja et deien, mami, tot bé. Uf, llavors respiraves i deies, vale, una altra prova que hem superat. En Gerard encara es va avançar més. Va sortir de la panxa de la seva mare 14 setmanes abans, amb tan sols 26. El seu pes va ser de 630 grams. Un cas de prematur extrem. El dia que havia d'anar a visita, doncs en lloc d'entrar per la porta de visites vaig entrar per urgències, amb un síndrome de Hell, que és un dolor molt fort aquí a la boca de l'estómac, que se'n va cap enrere, que era una preeclàmpsia greu. I bueno, ja ve la ginecòloga i en principi tot eren moltes pors, moltes preguntes, perquè al ser tan petit, doncs clar, et diuen que no saben si ha de néixer ara, no saben si podrà tirar endavant o no. És molt petit, és una mica més de mig embaràs. I evidentment les pors que havíem tingut amb el Roger es multipliquen per molt. Els infants prematurs tenen els òrgans immadurs i, per tant, no tots estan preparats per assumir les funcions que requereixen al néixer, com per exemple respirar. Com el cas del Gerard, que va sobreviure els seus primers 5 mesos de vida ingressat i connectat amb molts aparells per suplir la immaduresa dels seus òrgans. I consisteix també en una sèrie d'electrodes, simplement de control de l'estat del nen. El cor, la respiració, la desaturació d'oxigen en sang, vale? Tota una sèrie de màquines, que això és una altra cosa a destacar de la UCI, un neonatal, i de qualsevol UCI, els pitos que sents allà, constantment se'n sent molts pitos, fins que al final, al cap de setmanes, al cap de mesos, ja saps quins pitos s'han de preocupar i quins no. Durant tot aquest temps, però, va estar envoltat de l'atenció dels seus pares, i és que a les UCIs de nounats es fomenta cada cop més el contacte físic del prematur amb els pares mitjançant el mètode cangur. Afavoreix el desenvolupament del nen, que consisteix en posar-te'l pell a pell sobre la mare, sobre el pare, durant hores i hores, perquè el nen noti el cor, noti l'escalfor de la mare. Això està demostrat que neurològicament al nen li va molt bé, perquè agafa un son molt profund i pot desenvolupar-se molt bé. Des d'això fins a banyar-lo allà a la UCI, val? I també doncs, a conèixer tot el seu entorn, totes les seves màquines que té al voltant, el saturador, les bombes, la màquina de l'oxigen. Arran de les seves experiències, en Bernat i la Sandra van decidir crear el passat mes d'agost Petits Grans Herois, una associació per ajudar i donar suport a les famílies que es trobin en aquesta situació. Perquè igual que els nens prematurs no estan preparats encara per néixer, moltes vegades tampoc ho estan els pares per rebre el seu fill. Estar allà pels pares que ho necessitin, xerrar amb ells. Si ells ens obren la porta, nosaltres encantadíssims de xerrar amb ells, d'explicar-nos la nostra història. Algun pare inclús vol veure fotos dels nostres. Ells també ens expliquen les seves pors, les seves angoixes. I és el fet d'estar allà, és el fet d'estar allà, a part dels tallers, a part de les manualitats, és estar allà en els moments més delicats, i els pares ho agraeixen moltíssim, moltíssim. Encara que ja ha passat molt temps del seu naixement, la lluita d'aquests dos petits herois encara continua amb visites periòdiques a diferents especialistes i l'estimulació constant per part dels seus pares per ajudar-los en el seu desenvolupament. I nosaltres posem el punt final. Tornarem d'aquí a 2 setmanes. Fins aleshores, que vagi bé.